Bom dia! Os apresentaremos anúncio de viagem. Per tu arribarem a la fi del món i altres galàxies. Viatge Loreto, bon viatge! Lloguer de pisos, finques Dorian i associats. Pisos nous, lloguer magnífic preu. Girona, zona migdia. Pis nou en molt bones condicions, totalment amoblat. Cuina àmplia, molt il·luminada. Sala menjador, 3 habitacions, 2 banys. Balcó ample al exterior. Bones vistes, molt assolellat. Amb calefacció. I aire condicionat. Comunitat i ascensor inclosos. Plaça de pàrquing opcional, bon preu, 500 euros. Trucar al 972 21 91 48. Últimes oportunitats. ¿Sabías que hi ha un nou tractament per a la caiguda dels cabells? Dígame, jo tinc aquest problema. La solució és el nou xampú, ja que està dissenyat per la caiguda dels cabells i està elaborat en una combinació de herbes i plantes que te ayudan a enfortir l'arrel de cabells. Deixa'm provar. Tenía raó. Es perfecta. Ja t'he dit. Que te muestre los productos. Hola, buenas tardes. Soy una promotora de productos Avon y Christian Light. Promociono per tota la familia crema de netellar, toda la perfumería doméstica, sabatería y ropa, lencería, joyería. Le porto todo lo que usted vulgue. Si por usted le interese. Per més información, pot trucar a los teléfonos 91 889 13 y per Christian Light teléfono 720 04 05 73. Les mostraré aquests productes que porto per mostrar per si le interesa a vostè. Per ejemplo, la crema Argan, crema facial per rostre, és per les persones més joves. Ja pot vostè mirar si le interesa. Aquesta crema és una crema per persones més grandes, com vostè, previene las arrugas, es muy buena para la piel, para la cara y para todos. Porta la crema de nit, la crema facial de día y una crema per las manos. Ya puedo mirar si le interesa. Aquí este es un producto tónico facial que se puede usar después de netellar la cara y pues es muy buena. Y aquí este es un desodorante que le puede durar unos 24 horas y muy agradable. Ya puedo mirar lo que a usted le interese. Ahí puedo mirar la revista si usted vulgue y ya le porto lo que usted vulgue. Funciona aquests productes? Clar que funcionen, són molt bones. Aquest producte per a mi està molt bo. Sí. Per usted le puede costar Quant val? 49 euros. Val. Y aquests productos que sí funcionan. Christian Light, bons productes per a la pell. Clar que funciona. Hola, bona tarda. Estic aquí al costat del restaurant Cagliati.
Has estado alguna vegada al Canyatí? El restaurant de Canyatí està ubicada en una casa senyorial única a Girona. Una casa que vale la pena veure, amb les seves dues espectaculars cúpules de vidre de céu obert i diversos menjadors decorats amb bon gust. Em época d'estiu, la casa disposa de um acolhedor jardim para gaudir da melhor cuina do centro da Girona. Begudas exóticas e sucos tropicais. Parlemar amb la Gessenia, la proprietária e cuineira de Canyatí. Olá, Gessenia, boa tarde. Hola, buena tarde. Gessenia, quin és el secret de la teva cuina? El secreto de la meva cuina es la qualidad y el precio accesible. Restaurant Llatí te ofereix menjar típics llatines a un preu accessible, un lloc bonic agradable para passar en família. Ven i prova-les. Vine i prova les enchiladas, tacs, cara a la brasa, amanides, no te penediràs. Molt bé, Gessenia. I quins dies està obert? De dilluns a dissabte, diumenge solo sopar. Val, d'acord. Una cosa, Gessenia, me pots ensenyar-me quin plat és? Aquest plato és Honduras, té formatge, albocat, ous ferrat, plat i carn a la brasa, tomàquet i És un plat típic del teu país? Sí, aquests platos són els que t'ofereix el meu restaurant. D'acord, Gessenia. Moltes gràcies, Marta. Bona tarda, jo soc la Katia Boní, TV3 Girona. Som Viatges Galaxy. Aquest any 2014 tenim el premi a l'agència de viatges més còmoda del món. Tenim els viatges més barats de tota la galàxia. Sense adonar-te, arribaré al teu destí. Per tu arribarem a la fi del món i altres galàxies. La botiga El Sol. Moda de l'estiu a preu molt frescos. Ara arriba l'estiu. Ja pots comprar calçat, samarreta, banyador per totes les edades al millor preu. Botiga El Sol, vine a visitar-nos. Pensa en la teva jubilació. Adorea. Pisos per a gent gran de 55 anys que estiguin bé. No te penediràs, et trobaràs com a casa teva.